malgrat no poder comptar amb dues persones molt especials per tots nosaltres, l'avi Joan i l'avi Josep, m'agradaria que avui Edu i Montse els sentiu molt a prop, com sempre. Bueno, és evident que avui això no és una celebració normal ni per vosaltres ni per mi. Avui li explicava no, la família que doncs avui he fet molts casaments, però cap com aquest, cap com aquest. No es tracta de casar dos amics, no es tracta de casar dos coneguts, no es tracta de casar una parella de la ciutat, es tracta de casar els meus tiets. I això, doncs, de debò no té preu. És un honor, personalment, que m'hagueu donat aquesta oportunitat, que la vida em regali aquesta oportunitat de poder estar aquí conduint aquest acte i formalitzant aquest amor que fa tant que dura i que tan bé coneixem. I també vull agrair-vos que hagueu escollit Barcelona, la ciutat, la vostra ciutat, però sobretot la ciutat que acull dia a dia el vostre amor, el vostre afecte, i per poder no, entomar aquí doncs, aquest bonic i entranyable moment i emocionar sobretot. I mireu, sí que m'agradaria compartir amb vosaltres que és molt especial que les portes d'aquest Ajuntament s'obrin per acollir moments com aquests, moments carregats d'història, d'història real, de la gent, de la nostra ciutat, de moments bonics, de moments entranyables, emocionants, que es barreja, sens dubte, amb la història que impregna aquestes parets. Aquest Saló de Cent, potser molts de vosaltres ja hi havíeu estat en altres ocasions, potser d'altres no, però jo crec que aquest és un saló que per moltes vegades que el vegis mai et deixa de sorprendre. Sempre no, genera doncs, aquesta connexió amb una part de la història de la nostra gent del nostre país, però sobretot els que treballem aquí cada dia ens agrada que aculli aquests moments, que formi part de la vida de la gent comuna i que doni aquestes alegries. No? Jo sé que a la Montse li feia moltíssima il·lusió i per tant ha estat tot un plaer que poder-ho fer aquí i fer-ho fàcil, sobretot fer-ho fàcil. No? Per tant, jo a mi sí que m'agradaria que totes i tots connecteu amb aquest Saló de Cent popular, el de la gent, no? Que deixem fora de les portes les solemnitats, que ens agafem, sí, a les formalitats que ens obliga l'acte, però sobretot que el viviu és vostre aquest moment. Jo estic amb vosaltres aquí compartint-lo, com tots els que estem aquí, però de debò, que les emocions floreixin i que ho passeu, no, que riem, que cantem, que aplaudim, que fem tot allò que vulguem en cada moment, perquè no tenim pressa, avui això és nostre, i per tant s'ha d'aprofitar. I bueno, jo volia dir-vos això, de debò, que puguem expressar amb tranquil·litat i amb franquesa totes les coses que us puguin oferir unes paraules per anar connectant ja amb aquestes emocions i amb tot això. Gràcies. A mi, per Joan? No us baralleu, tampoc. Un darrere l'altre. No parlar en públic, però segurament avui encara ho és més, no? Perquè les emocions són molt fortes, són molt sentides. Jo volia parlar de tres persones, no? La primera és l'Edu. L'Edu és el meu tiet, però és més que el meu tiet, no? Ara no ens veiem tant, per culpa meva, perquè el meu pare és bastant descastal, però em dius sempre és d'aquelles persones que amb una mirada, a vegades només amb un gest ja sabem el que ens passa d'un dia a l'altre, no? Només cal que ens mirem bé, sapiguem si estem bé o estem malament. L'Edu per mi ha estat com un germà, jo soc fill únic, i l'Edu m'ha fet tiet, m'ha fet germà, m'ha fet amic moltes vegades. Quan la mare li feia els encàrrecs d'un plan, se li ha d'explicar com funciona això de tonelles, no? Ho tenia encarregat a l'Edu i li deia, bueno, ja saps com és la mama, eh? M'ha tocat fer això, no? Per tant, ho farem ràpid, ho farem fàcil, no? I per tant, bueno, l'Edu segurament hem compartit moltes coses, de petit, era el que m'aguantava i em portava tot arreu, també d'adolescent i ja també de gran, quan no sempre em pregunta com va tot. I jo li vull donar les gràcies a l'Edu també per això, no? Perquè no és només que es casi l'Edu i la Montse, que a mi em fa molta il·lusió, la meva tieta, sinó perquè crec que l'Edu i la Montse hem volgut fer una festa i hem volgut que ens trobéssim tots i totes, que ens trobés tota la família, i crec que això és una cosa que una altra persona de la qual parlaré després també li faré molta il·lusió, que és l'avi, no? L'avi Josep.
Ah, jo crec que això doncs, també val la pena que li agraeixi i que li digui que moltes gràcies. Hi ha un director de cinema, que també és escriptor, que és el de l'Intruva, que té un llibre que a mi m'agrada molt, que es diu Saber Perder, que explica bueno, que a vegades la vida no t'entona moltes facetats, hi ha molts que estem acostumats a perdre, però a vegades es guanya. Com demostra la persona que vingui al costat, les persones que m'he conegut d'haver molt darrere que més, i ho demostren també el Vivero i la Montse, que jo crec que estic segur que van guanyar en el moment que es van conèixer a una barra de bar de la vida de Sant Andreu. L'altra persona que vull parlar és l'àvia. Crec que avui l'àvia està molt contenta. I ja ho tenim tot fet, ja té els seus fills casats, no és això? El net també, vull dir que això ja... ja ho teníem i per tant l'àvia està segurament avui molt contenta. Abans que en parlàvem, segur que trobem a faltar l'avi. Tots sabem, no? Àvia, que és aguantar un colomé, això té molt de mèrit, això no sé si ho sap, em sembla que sí, perquè ja són 7 anys. Però jo crec que avui també és de rebut que tinguem un record per l'avi. Estan aquí el senyor Ramon i la seva germana, el Ramon i el tio Jaume. Si algú vol saber com era el meu avi, que només cal que miri com és el tio Jaume, que són com dues gotes d'aigua. Els colomers diuen que som tot geni, tot caràcter, però també som tot cor. Per això sempre ens acabem tenint tots els problemes de cor, però jo crec que també tenim aquest cor tan enorme que tenen els colomers, que també tenim coses bones a part de coses dolentes. Bé, àvia, jo crec que avui és un dia bastant content, i estic segur que l'avi també ho estaria, i per tant, crec que tota la família avui és un dia molt espectacular. I després vull parlar de la Montse. La Montse és la meva tieta, que jo fa molta il·lusió que avui es casi amb l'Eduard, jo m'estimo molt a la Montse, m'encant. I a més vam tenir la sort que la Montse ens ha fet molts regals. Ens ha regalat, és a dir, els meus cosins, ens ha regalat les abraçades infinites del Jordi i l'Adri, poder veure el creixer el Xavi o els cinc llibres que tenen fill de la Nina, conèixer la iaia Maria i l'avi Joan. Bé, ens ha regalat també una família i jo crec que això també és un tresor que ens enduem i que tindrem per sempre. I bé, jo res més. Dir-vos que l'estimo molt, que espero que avui estigui molt bé, que això és una festa, que jo estigui posant molt bé. Abans de res, expressar la felicitat de tota la família i les amistats, en aquest cas per part de la Núria, han vingut a compartir aquest moment de joia de la Montse i de l'Eduard. L'agraïment, doncs, per part nostra i de tots, a l'Ajuntament de Barcelona i als representants, magníficament presentats en aquest cas per la regidora, per poder disposar d'aquest espai i més estuós a l'Ordre Ciutadans, que és un espai del compromís per les llibertats ciutadanes. El compromís per a les llibertats ciutadanes forjades, com ha dit molt bé abans, en temps medievals. I avui justament també ens hem aplegat aquí per ser testimonis del compromís, en aquest cas, el de dues persones que després d'una llarga experiència convivint, amb tot el que aquest concepte, convivència de dues persones, cadascuna amb la seva realitat, amb la seva història prèvia, implica, doncs decideixen segellar formalment sobre el paper amb aquest ritus, amb el ritus, amb la festa, sempre presents i necessaris en qualsevol societat, una relació d'amor que en els seus cors ja fa temps que es solda. Com tots ja prou que ho sabem i com tots en som fidels garants d'aquest amor. A mi, però, s'ha demanat avui i fet-ho l'honor de dir quatre paraules, sobretot a la Montse, i queda digna si pràcticament en els aspectes essencials som com dues gotes d'aigua. Amb 13 mesos de diferència i bé, també amb algunes manifestacions físiques diferents. El cor ens pot, però a ella, a la Montse, molt més, perquè el té molt gran. No em diguis com més gran el teu cotxe o la teva casa. Digue'm quanta gent hi portaràs o quanta gent hi acolliràs.
Aquesta podria ser ben bé un lema per expressar el seu comportament, la seva realitat. Com ho dic, també ho diríem de l'altra germana, la Sílvia, perquè en realitat és el que els nostres pares, un record del nostre pare i la meva mare, ens han tradit. Un cor, una manera impulsiva, allunyada de la fredor calculadora, sovint sense preveure les conseqüències, sovint problemes, desencisos i disgustos, però també moltes alegries i molta sort. Aquest cor que ha conduït gairebé sempre les seves decisions, el seu camí de vida, un camí ple d'experiències, un camí de diversitat, un camí de camins, com diria el que va ser vista de Solsona i recordat Antoni Deig. Aquest camí ha anat forjant una personalitat tolerant, soferta, gens egoista ni ambiciosa, ni pretensiosa, amb unes mans obertes per compartir el poc que es pot tenir. I d'aquesta manera compartir aquest poc en molts, en moltíssim. Sens dubte, això és el que em fa sentir orgullós de la meva germana, més enllà de qualsevol altra consideració. I penso que, a més, aquest bagatge ha anat ampliant justament al costat de la gran persona que té al seu costat, del seu company. Ha anat reforçant amb l'Eduard una persona, en el sentit més ampli de la paraula, que ha sigut però de món, perquè ell també n'és partícip, tot un batec de llum que il·lumina qualsevol ombra, qualsevol dificultat. Ens fa feliços la formalitat d'aquest enllaç. Que vosaltres també ho sigueu, millor que continueu a ser. Que continueu amb la comprensió que sempre us heu mostrat l'un a l'altre i tots dos amb la resta. Que us continueu estimant com fins ara. Abans, potser molt abans, un casament era una aventura que iniciava una parella. Sovint amb ben poc coneixement l'un de l'altre. Diferents necessitats i contextos, així ho reclamàvem històricament. Vosaltres us heu sabut, us ho sabeu tot, heu compartit el bo i el dolent, i ara heu decidit formalitzar aquesta experiència i donar-li un futur per escrit. L'amor és certament en els vostres cors. L'amor dels fets, no el de les paraules. Tot i que ara necessitem aquest escrit. Escripte manent. Moltíssimes felicitats. Sí que he d'explicar-vos breument quins són aquells articles, quines són aquelles normes que emparen la decisió que avui esteu contraent, que és de contraure matrimoni. Mireu, en primer lloc trobem l'article 32 de la Constitució Espanyola de 1978, que diu que l'home i la dona tenen dret a contraure matrimoni en plena igualtat jurídica. Desenvolupant aquest precepte, trobem el Codi Civil català aprovat pel Parlament de Catalunya i també el Codi Civil aprovat per les Corts Generals, que configuren el matrimoni com una institució en un marc d'igualtat real en l'exercici dels drets i deures dels futurs cònjuges. I diuen així, diuen una sèrie de drets i deures. Diu en primer lloc, els cònjuges són iguals pel que fa als seus drets i als seus deures. Cal que es respectin, que s'ajudin mútuament i que actuïn sempre en interès de la família. Que tenen l'obligació de viure junts, de mantenir-se lleials i d'assistir-se mútuament. I finalment, però no menys important, de compartir les responsabilitats domèstiques, la cura i l'atenció dels ascendents i descendents d'altres persones que estiguin al seu lloc. Aquest és tot el marc legal, això dels homes. I que per tant i que practiqueu diàriament i per tant doncs, que heu de conèixer i esteu doncs, a disposició de respondre a la pregunta. Ara sí que li demanaria els testimonis. I l'altre no Mònica. Sílvia? Que us poseu dretes per fer-vos... No cal que vingueu. Ah. Sílvia, també no és que jo soc així. Res, és la pregunta típica. Si coneixeu el procediment per al qual es pugui celebrar aquest enllaç?
Sí, coneixes sí, l'impediment. Tu has dit que havia de veure una mica de broma? ¿Hay algún impedimento? No, no. Ah, es que sí. No, no me espantaría. Gracias. Sents lliurement contra la matrimònia amb la Montse i efectivament ho fas en aquest acte? Sí. Montse, com sents lliurement contra la matrimònia amb l'Ego i efectivament ho fas en aquest acte? Sí, per sempre. I que no hi ha cap obstacle que impedeixi, que obstaculitzi aquesta celebració. Us declaro units en matrimoni. Gràcies. Moltíssimes gràcies. D'entranyable. Jo, bueno, crec que no és fàcil, eh? Evidentment, posar paraules en aquests moments, i més després de llegir els textos legals, que en tenen molt de drets i deures, però poc de sentiments o poc d'emocions, per això estan també, no? Però és evident que, bueno, m'agrada remarcar, no?, que crec que el matrimoni té un component molt personal, no? Decidir contraure matrimoni implica dues coses. D'una banda, decisió, per tant, dret a decidir personal, i de la parella, no?, a contraure aquesta nova etapa, diguéssim, no?, però també que hi ha un element que diferencia, no?, el matrimoni, la institució del matrimoni, de tota la resta que estem a la nostra societat, que és el reconeixement de l'amor. I l'amor entès com allò que ens produeix felicitat. Jo sempre ho dic que personalment no m'atreveixo ni de lluny a definir el que és l'amor. Crec que és una cosa molt personal i molt íntima, que cadascú sap què és. El que sí que crec que compartim és que quan arriba, quan el sentim, quan ens toca, coneixem la felicitat i ens porta a desenvolupar autèntiques revolucions a la nostra vida, no? Per tant, crec que aquest és un dels elements que transforma les nostres vides. M'agrada molt com ho diu Mario Benedetti. Diu, és allò que ens porta a desitjar construir un projecte de vida amb l'altra persona, un projecte comú, on fer de l'alegria una trinxera. Jo estic segura, perquè conec aquest amor, perquè el visc sovint, que és, ha estat i seguirà sent amb més força la gramàtica de la vostra felicitat i també la cal·ligrafia en la que tots dos construireu els vostres somnis i els esteu construint. Per això només vull dir-vos que no perdeu mai el respecte i l'admiració que tots dos us professeu, perquè n'aprenem cada dia de vosaltres i en voleu seguir aprenent. Gràcies. Aquí, Pol, que
diu l'amor, us el vull llegir, i diu: tot en l'amor s'emplena de sentit, la força renovada d'aquest cor, tan malmenat per la vida, d'on surt, si no, del seu immens cabal d'amor. És, doncs, sols per l'amor que ens creixen les roses als dits i se'ns revelen els misteris, i en l'amor tot és just i necessari. Creu en el cos, per tant, i en ell assaja de perdurar i fes que tot perduri, dignificant-ho sempre amb amorosa sol·licitud. I així donaràs-hi. Us estimo. Gràcies.